Suposem que això és una canaleta. Vale? Llavors, la pendent és la mateixa, però és més estreta. Però no ens ha de fer més por. Simplement que hem d'intentar que el gir sigui el més curt possible. Com ho farem? Doncs amb una molt bona flexió, una molt bona extensió i el cos ja encarat, perquè així ens és molt fàcil girar els esquís. La història és que venim aquí, molt flexionats, i fem un saltet cap a dalt. Però només aixeca les cues, veieu? Per què? Perquè les pales sempre van fent el seu recorregut. Pivoten sobre la neu. La recepció és molt important. Com la fem? Molt flexionats i apretant molt a l'esquí exterior. El cos el traiem, per què? Perquè l'esquí m'agafi el cantell. Si em deixo pla, l'esquí en marxa.